Només resta despedir-nos, agrair-vos la seva assistència i recordar-vos que el proper concert serà demà a les 8 a l'Escola Pia Nostra Senyora del carrer Diputació i dissabte serà el concert de Cloenda a aquest mateix lloc amb aquests i altres cors a les 19:30. Us esperem a tots. Gràcies.